A la primera etapa de la pandèmia, el volum de malalts que arribava a l'hospital era molt alt, molt alt, molt alt, i es van considerar un parell d'opcions d'aquestes que quan te les planteges dius, ostres, això no ens pot arribar a passar. La primera d'elles es va materialitzar, que va ser posar tuberies de coure per portar oxigen al passadís de la quarta planta i deixar tot de llits preparats per si teníem que ingressar malalts, i a més malalts greus, en aquest passadís de l'hospital. Afortunadament, no va ser necessari. I després, també, com a degà de la facultat, se'ns va demanar si en cas que la cosa encara anés a pitjor podríem ingressar, per dir-ho d'alguna manera, pacients en els passadissos de la facultat, que evidentment no estan preparats per això i que es tenia que portar llit, posar oxigen, etc., en uns passadissos que fa molt de fred. Vam dir que òbviament que sí, si era necessari, i jo vaig pensar que si això passava seria com les pel·lícules de catàstrofes, allò que trobes pacients a terra, els passadissos, en un espai fosc. Afortunadament, cap de les dues coses va succeir, però dona una idea de la propers que vam estar al col·lapse moltes vegades en l'hospital.